Bona nit. Catalunya, per la seva situació geogràfica, és una zona de pas de drogues amb destí a la resta d'Europa, sobretot d'haixix i cocaïna. Els últims anys, però, les coses han canviat. El país ja no és només un territori per on transiten substàncies estupefaents, sinó que per primer cop és productor i exportador d'una droga, la marihuana. Aquesta nit coneixerem una realitat amagada que per policies, fiscals, inspectors tributaris o activistes ja és un fet incontestable. Aquí es produeixen clandestinament grans quantitats de cannabis per a la seva exportació, amb uns guanys per gram que, en passar la frontera, augmenten exponencialment. El que més inquieta policialment és que aquest negoci ha atret organitzacions criminals internacionals que s'han establert a Catalunya. Les seves disputes provoquen cada any entre 3 i 5 morts, segons els Mossos d'Esquadra. Però hi ha també conseqüències que van més enllà i afecten en primer lloc l'economia, perquè tota aquesta indústria genera un diner opac que després aflora de forma fraudulenta i, a més, per seguir la producció de cannabis requereix destinar-hi molts recursos públics. També afecten la salut perquè s'està produint una marihuana molt potent i perillosa, sobretot pels més joves que en consumeixin, perquè és la població més susceptible de tenir brots psicòtics. En definitiva, a Catalunya es viu, molt d'amagat, un boom de la marihuana. Adelante va el 120 y vosotros detrás. Nosotros detrás, 120. Somos el 121. Exacto. Mac y Miki, vais vosotros adelante del churro, nosotros vamos detrás. Escúchame. Iniciem la fase d'explotació de l'operació Boscos, que és un tema que va començar el grup de salut pública de la Unitat d'Investigació de Tarragona a finals de desembre, quan van arribar unes queixes veïnals que tot indicava que podria haver-hi una plantació de marihuana. És una casa a quatre vents, la tenen legalment llogada, esperem una plantació bastant generosa. Ens podem trobar de 2 a 4 persones. Un de les persones investigades ja van ser detinguts el 2018, en una operació de la Unitat d'Investigació de Reus. Evidentment, primer és la vostra seguretat. No esperem ni que siguin violents ni que hi hagi armes, però sí que és una casa molt gran. És positiu, és positiu plantació. Està bé, quan quiera. Vale. Catalunya i part de la resta de l'Estat és el centre de producció massiu i distribució de marihuana a Europa. És l'hort de la marihuana europea. La marihuana s'ha convertit en un bé molt preuat i ara és objecte d'organitzacions criminals que han fet d'aquest bé la seva fonamentació a Catalunya. Catalunya abans era una zona de trànsit, de comerç en trànsit. Era com a molt una zona de trobades d'organitzacions per negociar les entregues, les vendes, els negocis criminals en quant a la marihuana. Ara Catalunya s'ha convertit en una zona de producció. Què sol passar quan hi ha grans empreses que lluiten per un mateix bé? Que hi ha determinades friccions. En el món legal seria compra-venda accionarial, opes, hostilitats, espionatge industrial. En el món criminal es resol d'una altra manera. Es resol per la llei del més fort.
els últims 5 anys hem tingut un més 115% de plantacions de marihuana que han estat decomissades per part dels Mossos d'Esquadra. Hi ha una sèrie d'actes delictius que van relacionats amb tot això, no? Pot ser la tinença d'armes, pot ser les agressions, poden ser els segrestos, poden ser els robatoris, no? Que van associats entre bandes, entre màfies, que uns als altres doncs, volen capturar el producte que té l'altre, no? I és, evidentment, un fenomen que, això, diguem-ne, que com a societat, com a país, no ens podem permetre. Las organizaciones criminales que se dedican a esta tipología criminal le tienen más miedo a otras organizaciones criminales que a la propia policía. Entran en los domicilios donde está la plantación y se llevan por delante lo que haya. El dinero, la droga y si tienen que hacerle daño a alguna persona, pues no dudarían en hacerlo. Tenim entre 3 i 5 morts anuals vinculades directament amb el tràfic de marihuana. És una violència que és molt submergida. Només aflora quan és impossible per ells evitar-ho, o perquè hi ha una lesió o un mort, o perquè són descoberts en la violència. Si no, no aflorarà mai aquesta violència, perquè el fet d'aflorar-la implica fer aflorar el delicte que hi ha darrere. Per tant, la xifra, tot i que és per nosaltres alarmant, és una mínima part de la xifra real que s'hi deu estar produint. Llavors jo crec que la percepció social de la perillositat de l'estat en què es troba la marihuana a Catalunya no es té. Les polítiques de drogues actuals, que es venen implementant en els darrers 100 anys, tenen dos objectius molt clars, que és control de l'oferta i control de la demanda. Control de l'oferta vol dir que no hi hagi drogues al mercat. Control de la demanda vol dir que la gent no vulgui prendre drogues, no? I fem aquestes campanyes de la por. El que veiem és que són dos objectius que mai, mai s'han aconseguit. L'oferta avui dia és més gran que mai i tenim una diversitat, una varietat i una presència de drogues. Totes les incautacions, tota la persecució policial no impacta en el mercat i la demanda també és anat en augment. Per tant, hi ha un fracàs que és evident i que ha generat tota una sèrie de problemes com el crimen organitzat, la delinqüència, la corrupció. Si mirem el tema de l'alcohol, als anys 20, que va estar ja una dècada prohibit, i per què es va derogar aquesta llei? Sobretot per tot el tema de la violència, el crimen, totes les morts, morts per adulteració també de l'alcohol i molts altres problemes que es va veure que hem creat un monstre, hem de derogar aquesta llei. Amb la resta de drogues això no s'ha fet, aquest pas, però és el mateix. Eso es un distribuidor. Pongo un distribuidor de aire. Sí. ¿Hay bombillas verdes ahí? Sí, ¿cuántas ves para mí? Una, dos, tres. Aquí dentro hay tres. Pues sí. ¿Qué más nos falta? ¿Los sprays? ¿Humidificadores? ¿Humidificadores dónde están? Aquí tienes uno. ¿Cuántos hay? Dos. 17, 17, 17, 20, 21, 22. 32 focos. 6. Según l'Observatori de la Drogues Europeu, l'estat espanyol, Catalunya, seria tercer quart consumidor de marihuana a tota la Unió Europea. Això implica una demanda forta, un mercat interior fort que s'ha d'abastir. Només aquest mercat ja necessita d'una producció elevada de marihuana. Però el filó, l'autèntic benefici que s'observa en els darrers temps, és el mercat exterior.
Dinero serbio. Catalunya i part de la resta de l'Estat és el centre de producció massiu i distribució de marihuana a Europa. És l'hort de la marihuana europea. Això és així per moltes raons. La primera és perquè la legislació espanyola de repressió del narcotràfic de la marihuana és una de les més laxes que hi ha en l'entorn europeu. Per tant, les organitzacions busquen establir-se aquí perquè tenen menys risc penològic associat a la pràctica del cultiu i tràfic de marihuana. Després, perquè està molt a prop de la frontera amb França, només passa la frontera, podem multiplicar el preu de la marihuana per 1,5 o per 2, depèn de la zona. El Regne Unit per 2, 2,5, països nòrdics per 3, 3,5. El que et costa aquí produir un quilo, multipliques el benefici per 3 fora. Hace tiempo ya que detectamos que numerosos grupos de franceses y del norte de Europa intentaban evitar la autopista pensando que había más controles policiales y aduaneros. Entonces empezaron a circular por estas carreteras secundarias que se dirigen a Francia. Nosotros estamos trabajando constantemente en el día a día con los colegas franceses y hemos detectado que hay numerosas organizaciones que ni son compradores ni vendedores de mercancía. Lo único que hacen es dedicarse al transporte. Una vez que han cargado en Figueras o en alguna otra zona, van en convoys, van uno o dos coches por delante, el coche o furgoneta que va cargado va en medio y un coche por detrás. El objetivo es evitar controles, detectarlos y evitarlos. La verdad es que son gente joven, suelen ser bastante agresivos en la conducción, no suelen parar, intentan, si hay que embestir, embisten, porque no se quieren dejar coger y quieren huir a toda costa. Aquí comienza el territorio francés, a este lado el gramo de marihuana vale 5 euros y ahora mismo en este otro lado ya vale 10 euros. Según vas avanzando hacia el norte de Europa, el precio va subiendo. Prácticamente todos los meses estamos cogiendo algunos, nosotros y otras fuerzas. La exportación de marihuana desde España hacia Europa es un constante. La marihuana a Europa sale vía convoy de vehículos o furgonetas o vía camiones. Pues este camión lo cogimos la semana pasada. Como veréis, lleva un doble fondo. Es un doble fondo muy sofisticado. Según se asoma la cuerda, se tira y vuelve a salir otra bandeja. Ocupa todo lo largo del camión y en total son 6 bandejas. Llevaba unas 80 o 92 kilos de marihuana. También lo traen, que son cantidades mayores de marihuana en la carga, dentro de la carga. Por ejemplo, patatas de consumo, limones, verduras, hortalizas y dentro van palés llenos de marihuana. En este caso, las cantidades de marihuana son mayores, llegan a los 500, 600 kilos. Nosaltres estem bastant preocupats perquè grups criminals que operen o poden operar a altres llocs puguin venir a Catalunya o a altres parts de l'Estat atrets perquè és un lloc de fàcil tràfic de marihuana i, per tant, on invertim diner negre, diner il·lícit. Estamos en pleno periodo de evolución. Hemos pasado de las grandes partidas de cocaína, que existen todavía, o de heroína, al negocio de la marihuana. Hay dinero. Una inversió molt reduïda de diners implica que en un any, amb 4 produccions de marihuana, si hi ha un bon jardiner, que seria un dels rols que s'ha especialitzat darrerament, si tens 4 produccions, a la segona producció, primera o segona producció, tens rentabilitzat la inversió inicial. Tot el que hi hagi a partir de la segona o tercera producció són beneficis directes. La inversió és mínima, el rédito que obtienen per la venda de la marihuana és altíssim, con lo cual el margen de ganancias és abismal.
aquí hi ha diverses capes, és com una empresa, hi ha diverses capes. Jo tinc el centre de producció, i en un centre de producció normal hi ha l'obrer, que és el que anirà a conrear, a cuidar, a posar l'aigua, a mirar la temperatura, la humitat, l'extracció d'aire, a mirar tot això. Aquest és el jardiner, aquest és el tècnic de la matèria. El tècnic de la matèria és valuós i segurament ha de visitar diverses factories, diverses plantacions. Quan marxi d'aquesta plantació necessitarem algú que la cuidi. Llavors allà ficaré un vigilant. Aquesta persona té una mena de contracte amb l'organització. És un contracte, òbviament, il·lícit. És un contracte que implica que, en cas de ser descobert, hi ha diverses opcions. Una, assumir la propietat de la plantació. I per què l'assumeix? Gratuïtament? No. L'assumirà perquè la seva defensa estarà pagada per l'organització, perquè la seva família, l'organització, ja vetllarà perquè no li falti res durant el temps en què estigui a presó i perquè és una inversió gratis per ell. Si una persona és descoberta amb la plantació, és impossible deslliurar-se d'ella. Per tant, l'assumeix com a pròpia. Es muy posible que siempre haya personas dispuestas a participar de este comercio ilícito porque es muy lucrativo y es muy lucrativo precisamente porque es ilícito. Lo que se puede plantear es la manera inversa, es por qué no regulamos, ¿no? Yo creo que la regulación tiene múltiples beneficios a nivel a nivel social, a nivel de salud y también a nivel de ingresos que generaría para el Estado. És a dir, que el sector públic deixa de recaptar perquè en cap moment del procés productiu es paguen impostos. S'estima que en el cas del mercat de la marihuana, que és un producte il·legal, doncs a Espanya es generen 8.500 milions d'euros de negoci, 3.300 dels quals correspondrien bàsicament a aquests ingressos que es deixen de recaptar, no? Pel fet de que, doncs, és un producte il·legal. Per ficar-ho en context, per exemple, doncs, si ho comparem amb els pressupostos del 2019, seria un terç de la despesa sanitària a Catalunya, o en el cas de Madrid, doncs, és aquesta quantitat d'impostos que no s'ingressen per ser una activitat il·legal, doncs, seria superior al pressupost del Ministeri d'Educació. Que bàsicament el que pot passar són dues coses. Unes, que es reinverteixi en activitats il·legals i, per tant, es retroalimenta, doncs, aquest sector il·legal, o, bàsicament, que intenti blanquejar-se, portar aquests beneficis a sectors legals, un pot ser, per exemple, el sector de la construcció, i, per tant, pot acabar com una bombolla especulativa on els preus de l'habitatge s'incrementen. Doncs, per tant, l'existència... No és que es compren una casa, no. És que fan una promoció de xalets. Són els... I després comencen a vendre els xalets. I el benefici que tenen és per la venda dels xalets, no per comprar-se'n un per ells. Ells amb un no en fan res, ells fan promocions. No només els ingressos es veuen afectats, que es redueixen, sinó que també les despeses. Les despeses es veuen incrementades per l'existència d'un mercat il·legal. I aquests recursos, doncs, són de molta mena, però, per exemple, recursos policials o, per exemple, els costos judicials que acaba assumint el conjunt de la societat per l'existència d'una activitat il·legal. Filtro... Fíjate la luminaria, de cuánto es de dentro. Son de 1.000 vatios. ¿En serio? Sí. Aquí lo que hemos encontrado es que hay una doble acometida, ¿vale? Que entre la caja de distribución nuestra y el contador hay una manipulación que hace que perdamos toda la energía por ahí, ¿vale? Que es lo que está alimentando a esta plantación. Aquí son todos los transformadores que hay, son bastante modernos y permiten pues regular la potencia que quieren para las luminarias. ¿Cuánto podría estar defraudando al día, más o menos? ¿200 euros? ¿250? Sí, aproximadamente, tal vez más. L'energia defraudada per plantacions de marihuana acreditades de l'any passat van ser 487 plantacions que van representar una defraudació d'energia elèctrica de 117 milions de quilowatts. Això què vol dir? Que una ciutat com Girona hauria consumit aquesta energia que ha sigut defraudada. En totes les comarques de Catalunya s'han trobat fraus d'energia elèctrica en plantacions de marihuana, a totes. Per tant, això vol dir que és un fenomen estès a tot el territori català.
coneixem nosaltres, que és Massanet, té 45 quilòmetres quadrats. És molt, molt territori dispers, molta casa aïllada. Això acaba generant impunitat, el que facilita que les plantacions pues, produguin més a urbanitzacions que en entorns urbans. El consum de llum en una plantació indoor és brutal i hem arribat a tenir apagades a l'urbanització que poden tenir a veure amb l'excés de consum incontrolat. Això mateix genera un risc d'incendi que la població està absolutament conscienciada. Un dels indicis, però és a fets consumats, són els abocaments. La gent ens alerta, perquè acostumen a ser a l'exterior de l'urbanització, abocaments d'haver finalitzat un cultiu i anant de preparar un altre, o d'haver desmantellat una zona on hi havia plantació. Els cultius indoor d'interior van sorgir cap als anys 80 i sorgeix per dos motius. El primer és per evitar la persecució a nivell policial i evitar ser empresonats, i l'altre per al tema de controlar les condicions climatològiques, que amb un cultiu exterior no és possible. Tot el tema del cultiu indoor i les millores tecnològiques, el tema de la selecció genètica, tot això ha donat lloc a un augment progressiu en la concentració de THC en les plantes, però a la vegada també és un tema de demanda, és a dir, de les pròpies dinàmiques del mercat. Hi ha una demanda que creu, després ja podem parlar de si és correcta o no aquesta creença, però que creu que més THC és més plaer i, per tant, qui cultiva, qui produeix, el que recercarà, el que estarà buscant és donar una planta que tingui altes concentracions de THC. El THC seria el component que té aquest efecte que és pel qual la gent pren el cànnabis. Aquesta capacitat evasiva, aquesta sensació de benestar hipotètica, tots aquests elements són els que comporten això, però efectivament també comporta molts efectes adversos. Li pot comportar pèrdua de memòria a curt termini, afectació dels reflexes, disminució de la seva capacitat de concentració. Tot això, òbviament, vindrà donat en funció de la quantitat i de la freqüència. Nosaltres fem dos tipus d'analítica. De fet, primer fem el qualitatiu, que és identificar la substància, i després es fa la concentració, el THC. Fa anys la concentració era d'un 4%, a partir d'un 2, un 4, com a molt un 8. Després van pujar mica en mica. De fet, nosaltres mateixos ens sorpreníem i repetíem les analítiques. Actualment estem al voltant dels 25, 30, fins i tot 40 com a cosa normal. De cara a les organitzacions que es dediquen a la producció, el que els interessa és plantes de bon rendiment, que rendeixin molt, plantes que donin resposta a la demanda del mercat, que és que tingui certes concentracions de THC, i que els cicles de producció siguin curts. I això és la seva perspectiva, la del negoci, la de la venda. Des de la perspectiva de salut pública, el que ens preocupa i ens ocupa és el que està consumint el propi consumidor. I la nostra preocupació és advertir-lo de l'impacte que pot tenir a mesura que augmenta un dels seus components, com és aquest, que és el més important des del punt de vista psicoactiu. Sí que hi ha un augment, es detecta, no només aquí a Espanya, sinó en tot el territori europeu i també als Estats Units, un augment de les urgències hospitalàries on hi ha una presència del cànnabis. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo lo tienes hoy? Bueno, bastante liado. Sí. Tengo que subir a la Inter. Bien. Vale. ¿Cuántas Inters tienes hoy? Tengo una de cannabis. ¿Ah, sí? Sí. Vale. ¿Qué le ha producido? Parece que está ingresado por un problema neurológico. Uh-huh. Y puede ser que ellos creen que puede estar originado también por el consumo.
Lo que ens preocupa és el THC, perquè és la substància que provoca la sintomatologia psiquiàtrica, sobretot els episodis psicòtics. Aleshores, les persones que poden tenir més episodis psicòtics és aquella gent que comença a fumar de més jove, perquè el cervell encara no està madur, i aleshores és més susceptible, més vulnerable a tenir aquest tipus de sintomatologia. I el que ens preocupa és que estem veient més gravetat en els quadres psiquiàtrics que acompanyen el consum de la marihuana. ¿Quieres pasar? ¿Cómo llevas el consumo? Ya llevo 2 años sin consumir. Sí, vale. ¿Cuánto fumabas en marihuana? Depende del día. La media eran 7 o 8. 8 cigarrillos? Sí. Vale. El que veiem és que els antipsicòtics responen millor quan és una psicosi primària que no està associada al consum de substàncies que quan està associada al consum de marihuana a altes concentracions de THC. I quan més concentració de THC, pitjor responen els tractaments antipsicòtics. Pot remetre aquesta sintomatologia que he explicat, però a vegades persisteixen al temps i ja s'instaura un quadre psicòtic independentment del consum de la substància. Catalunya des de fa molt de temps i ara ja consolidada internacionalment, té una de les fires més importants en la matèria. Hi ha més de 250 expositors, hi ha 30.000 assistents en aquesta fira i a part de persones que s'interessen per les propietats curatives i recreatives del cànam, hi ha altre tipus de visitant. I és un visitant que aporta un fons d'inversió darrere. Hi ha casos, i això ho coneixem, que són fons d'inversió americans d'immobiliària. La pregunta seria: què fan fons d'inversió immobiliària dels Estats Units en aquesta fira relacionada amb el cànam o amb la marihuana? Nosaltres el que sospitem és que aquests fons d'inversió són per invertir. És a dir, si jo vull invertir en algú és per tenir un benefici. Quin benefici dona el cànam? Legal, cap. Cannabis és la feria del cannabis més important a nivell internacional. ¿Por qué elegir Cataluña? Pues porque Cataluña siempre ha estado a la vanguardia respecto al cannabis y además de otros temas sociales, otras cuestiones sociales, el cannabis sí que ha estado muy instaurado aquí en Cataluña. Digamos que para nosotros es como la California de España, ¿no? Aquí no se vende marihuana, esto es un lugar donde se exponen productos que sí te pueden permitir el cultivar marihuana o el consumirla. No estamos molestos porque exista la figura del traficante, o sea, estamos molestos porque exista una prohibición que prohíbe el cultivo de cannabis. Creemos que todo el mundo debería tener el derecho a cultivarse una planta y poder disfrutar de los beneficios, tanto terapéuticos, beneficios terapéuticos que puede tener, y recreativos. Quan fas una comparació de dret penal amb altres estats de la Unió Europea, el codi penal espanyol és molt laxa. Aquí doncs, pot acabar ser penat amb una multa o amb càstigs menors comparats amb altres estats que serien perseguits o empresonats. La pena de presó és de 1 a 3 anys, sempre i quan no superi els 10 quilos de marihuana. Aquests 10 quilos de marihuana, si es superessin o la persona tingués antecedents penals, estaríem davant de la notòria importància, que seria de 3 a 4 i mig. No pot ser que Espanya es converteixi en el paradís dels cultivadors i dels traficants de marihuana comparat amb França, amb Itàlia, amb Alemanya. No? Nosaltres, l'estat espanyol no es pot permetre aquest luxe, i és per això que nosaltres el que estem treballant és un informe de dret comparat i amb una activitat que hem tingut, activitat delinqüencial i policial que hem tingut al llarg dels últims anys, per convèncer a l'estat espanyol, al Congrés de Diputats, a qui faci falta, de que el Codi Penal s'ha d'endurir en aquesta matèria. La solució no és incrementar les penes o més prohibició, més criminalització. Jo crec que la solució viene por el camí contrari, és la regulació. Regular ens vol dir fixar els marges de qui pot accedir, en quines condicions, on pot i on no es pot. Cal dir, la regulació
s'entén moltes vegades des legalitzar vol dir todo vale. No, no, és el contrari, no todo vale. S'han de posar uns límits i els límits els posa qui regula. Però ara mateix el narcotràfic no té cap límit. Per això nosaltres estem a favor de no la legalització, sinó la regulació. Hi ha una certa evidència que els mercats regulats tenen menys impacte en salut que els mercats desregulats, del tipus que siguin. Aquest és el moment en què s'ha aprovat la llei que regularà a partir d'ara el funcionament dels clubs cannàbics. La llei s'ha aprovat gràcies a la iniciativa legislativa popular impulsada per la plataforma d'associacions de consumidors que avui reivindicava... El nostre model aquí a Catalunya es basava en l'autoabastament. És a dir, que aquella persona que estava consumint a casa seva o compartidament, aquesta idea del consum compartit, la pogués fer en un ambient i un espai tancat com és un club. La nova llei regula el consum de cànnabis, tant el terapèutic com el lúdic, dins dels clubs. Però la principal novetat és que també aborda qüestions com el conreu propi o el transport, que en altres països, com Holanda, no estan regulades. Hi ha més de 800 clubs i el que preteníem amb la llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya l'any 2017 és precisament posar-hi ordre, regular-ho. El que tampoc no està realment demostrat és que el repunt d'associacions canàbiques vagi en contra de les xarxes il·legals. Vull dir, tenim un cas com, per exemple, és el Colorado, que van aprovar i van permetre que hi hagués un consum de marihuana que no va erradicar les xarxes il·legals de marihuana. No? Això també ens passa aquí a Catalunya. Pour avoir si souvent dormi avec ma solitude, je m'en suis fait presque une amie, une douce habitude. Elle ne me quitte pas d'un pas, fidèle comme une ombre. Elle m'a suivi ça et là. La persecució que està sotmesos als cultius, doncs el que fan és que sigui menys arriscat per una associació acudir al mercat negre, a proveir-se, que a cultivar per si mateixa. Llavors el que passa és que tota aquesta provisió el que està empenyent és que el mercat negre doncs, cada vegada creixi més i que la gent que estem intentant fer-ho d'una manera més legal o més transparent, sense tenir que recórrer al mercat negre, pues estem patint les conseqüències, no? I llavors les conseqüències són molt greus. Per qualsevol cultiu d'una associació, el perill és doble. Per una part, que vingui la policia i te'l destrueixi, i per una altra part, que vinguin a robar. Vull dir que una vegada venen a robar, tampoc tu aniràs a denunciar, escolta, que m'han robat i tenia una plantació perquè no t'estàs ficant pedres a sobre teu, no? Però sí, sempre aquest doble perill, no? I què posarem avui? A veure si tindries alguna sativa així una mica cítrica. Sí, oi tant. Igualment que no està penat que una persona consumeixi pel consum propi, a nivell col·lectiu creiem que tampoc hauria d'estar-ho si es demostra que aquell cultiu és per tots els socis, que consumeixen en un espai tancat, protegit i amb uns protocols de seguretat per evitar que això arribi a terceres persones, etc. Jo era secretari d'una associació canàbica que es va ser tancada el 2014, per la qual hem estat condemnats. Vam tenir penes una de 5 anys, que ara mateix ha estat ratificada pel Tribunal Suprem, una altra que va ser un pacte que vam acordar amb penes de menys de 2 anys, però amb multes milionàries, de 2.200.000 euros per cada un membre de la Junta, i una altra que ha arribat ara d'un any 6 mesos, que també recorrirem al Tribunal Suprem. I tu hauries de complir 5 anys a la presó? En principi, la condemna és aquesta, sí. El que veiem és que a nosaltres ens tracta de la mateixa manera que a qualsevol traficant. La regulació no acabaria totalment, sempre, com passa amb les drogues que ja són legals, el tabac o l'alcohol, però sí que ajudaria que la mateixa demanda del país i que altres països que s'animessin també a regular, i si fos tota Europa, doncs millor encara, poguéssim lluitar contra qualsevol manera de mercat negre o grups criminals que vulguis o no, sempre pues, trafiquen amb altres drogues, o amb armes, o utilitzen armes, llavors creen un clima que a la societat no li convé. No? Hem dissenyat un pla específic, no només de lluita contra el tràfic de marihuana, que també,
sinó de les conseqüències que per altres sectors socials pot tenir el fet que Catalunya es converteixi en la factoria de la marihuana, per a la competència econòmica, per a la igualtat d'oportunitats en l'àmbit mercantil o en l'àmbit de negocis, per al que no augmenti el consum de marihuana entre el jovent, a les escoles, als casals, als llocs on hi ha relacions de joves, perquè la marihuana no serveixi com a fons d'inversió encobert per a activitats que després seran criminals, perquè això provocarà més il·lícits, més delinqüència, més crim i més problemes socials.